Hola, et dono la benvinguda a aquesta meditació amb minerals. Aquesta és una meditació que es fa amb els ulls oberts i per la que només necessitaràs un mineral, una pedra, del tipus que tu vulguis. I com sempre en les meditacions el que busquem o l'objectiu que es busca és un moment de centrament, de calma, de tornar a mi, de deixar enrere el dia, de trobar una pau que està dins nostra i que a través de diferents tècniques podem trobar. Comencem en el minut 1 d'aquest àudio. Per tant, et convido a que agafis el mineral, que et posis en un lloc còmode en el que saps que estaràs tranquil·la o tranquil. I pots fer 2 respiracions profundes, si vols encara ara amb els ulls tancats o oberts. Inhales profundament i exhales traient l'aire a poc pel nas, a poc. Notes com s'infla la teva panxa, el teu baix ventre a l'inhalar i a l'exhalar pots, si vols, treure l'aire per la boca. Notant de quina manera surt, si al treure l'aire lentament notes com vas trobant més pausa en tu. En aquest moment pots aprofitar per observar si vols reajustar la teva postura, la teva posició, posar la teva esquena de manera més recta o canviar alguna cosa de la teva posició. I aprofites per fer una inhalació pel nas i una exhalació per la boca, per acabar de deixar anar el que fos que hagués abans d'aquest exercici, de posar-te a escoltar aquest àudio, agafar el teu mineral. I fins i tot, si pots, i t'ho pots permetre, treure so a través de l'exhalació ens ajuda també a deixar anar tensions. Ara començarem amb el mineral i el que farem serà observar-lo, notar-lo entre les nostres mans, notar, si volem, primer les textures que hi trobem, observar si la nostra ment racional va a fer algun judici sobre aquest mineral. Si venen pensaments del dia o de qualsevol altre tema, amb l'exhalació deixo anar el que sigui que es mogui. I em deixo portar per l'observar Si em ve de gust, puc descansar una mica la vista i posar el mineral entre les meves mans,
com fent una cubeta i mantenir-lo entre les meves mans, notant el seu pes, deixar-lo notar entre les meves mans i em deixo notar quines sensacions tinc sense jutjar, la respiro. Deixo notar quines sensacions hi ha al meu cos també. Respiro qualsevol tensió que pugui anar passant pel meu cos, que pugui observar. I sempre disposo de l'exhalació per poder deixar anar les tensions, els pensaments, les emocions que s'expressen. Li dono espai a tot el que va passant en mi i vaig permetent que vagi passant a través de mi. Sempre que això passi, doncs m'acompanyo d'aquesta manera i després torno al que estava fent, al mineral. Si estic amb els ulls tancats, i si no ho estic, puc tancar-los i puc anar passant els meus dits per el mineral, notant què noto, quines textures. Suaument vaig notant el que hi ha, el que descobreixo. I puc obrir els ulls i integrar la mirada una vegada més en l'observació d'aquests minerals. Puc jugar amb notar el tacte en alguna altra part del meu cos, com pot ser la meva cara, les meves galtes, el meu front. I deixar-me portar en les sensacions, en el tacte des d'altres parts del meu cos que no són el palmell de les meves mans. Fer-me petites pessigolles amb aquest mineral i notar les sensacions que em causa. Notar quin efecte té en mi, si em relaxa. Fer pessigolles. I puc tornar, com vulgui, a l'observació del mineral, adonant-me que he descobert més si en algun moment em descobreixo amb
vertebral no alineada vol dir que la part baixa de la meva cara està cap endavant i això bloqueja la meva nuca, puc tirar enrere per tornar a alinear la meva columna. I des d'aquí respirar tranquil·la, respirar tranquil i donar-me l'estona que necessiti per gaudir d'això, d'aquest moment de calma, perquè tot es vagi col·locant en mi de la millor manera, perquè les tensions es puguin alliberar. I jo pugui trobar la serenitat d'aquest moment i que aquesta serenitat s'allargui tot el temps que sigui possible. I et deixo perquè segueixis gaudint d'aquest moment, l'estona que vulguis, i que quan ho desitgis puguis tornar a l'espai en el que estàs, a la consciència del teu cos, i finalment puguis obrir els ulls per seguir amb el teu dia de la millor manera.